Deni, no espatllis. Espatllar-ho, però si saps millorar-ho. Deni, això és el final. Esclar que no. Això és el principi. Yeah.
desitgin haver-me conegut. Me'n foto, ara. No penso suportar més els rotllos de la senyoreta Maggie per més directora que estigui. Toni. Ah, senyoreta Maggie. No hauries de ser jacàs, eh? Estava pensant una mica. I parlant més del compte. Aquesta no és una bona manera de passar el curs, senyor Sony. Si et quedessis un parell de tardes passejant i xerrant, te'n donaries. Sí, senyora. Penses quedar aquí pel dia? Sí. No, senyora. En què quedem, sí o no? Sí, senyora. Vols anar a classe? Sí, senyora. Ja més que la manta del seu rotllo, Sony. Ja has cantat les 40! Sí, senyora. Sí, senyora. Estimats alumnes i benvinguts al que sens dubte serà el nostre millor any a ràdio. Demà de nit ens reunirem tots al voltant del poc per animar el nostre equip de rugby. Vull que vingueu tots, nois i noies, per animar el nostre equip i el nostre entrenador d'alt. I ara vull donar-vos una notícia molt bona. Un gran esdeveniment tindrà lloc molt aviat a Raiden. La cadena NDA de televisió ens ha seleccionat com a institut representatiu americà i retransmetrà un programa en directe des del nostre propi gimnàs. Tindrem l'oportunitat de demostrar a tota la nació lo sants i forts que són els nostres estudiants aquí a Raiden. Steve!
Thank you.
Sí.
Oh, baby, baby.
porto una bombeta, que em va costar 100 euros. Quin dineral! Què passa? Que s'ha petat. Ja, ho vas comprar quan tenia 14 anys. Com el d'aquella tècnica, què et sembla?
when I was a dream in my heart, when I love of my own. Saying I pray for someone who really could care for. Thank you.
Vols fotre el moment? Oh, no estic a dintre. Digues que sí. Això significa molt per mi. Ara sí que ho estic. Rizzo, digues què et passa aquesta nit, per què estàs tan enganyada? Em passa que no ha vingut la Neila. Què? Jo no sé, Rizzo, no ha vingut el període. Però d'on estàs? No ho sé, d'on s'ha parlat. Potser és el què? No, no sé. I d'aquí, doncs? No podré ser. Per ser, Martí, no li diràs a ningú, entesos? Esclar que no, guardaré aquest secret com si fos una tomba. A una amiga meva li va passar el mateix. Deixeu pas, sisplau, que aquesta noia està en estat. Bé, te la deixaré amb res un poc. Nitzo, estàs prenyada? Tu què creus? Sí. Veig que les males notícies viatgen molt ràpid. Crec que no m'has dit. I a tu què t'importa? No sé, potser podries fer alguna cosa. Tu ja m'has fet prou. Jo no acostumo a girar l'esquena als teus errors. No pateixis, home. L'error m'ha estat donat a tio. Oh, gràcies, nena. No, penses que em quedaré aquí, com una forana, deixa que em m'engoneguis. Ei, no em deixis, Sandy. Però jo em sé cuidar tota sola i la Gemma la porta.
la pluja. Que et penses que no sé el que diuen de mi? Diciamo una cosa molto bella.
això no passarà. I tu com ho saps, això? Perquè sempre seguirem junts! Sí! Sí! Se lo puedo buscar.